Serveis informatius. Girona. Ràdio Vila-sacra. Marta Jonqué és coordinadora de la Barcelona Time Use Initiative, una iniciativa que promou uns usos racionals del temps i que està en contra dels canvis horaris. Molt bon dia. Molt bon dia, Olga. Vosaltres estem en contra d'aquests canvis horaris, per què? Nosaltres el que diem, i no nosaltres, sinó tot una comunitat d'experts internacionals i especialment europeus, el que es diu és que s'ha d'acabar amb el canvi d'hora, perquè el canvi d'hora provoca un impacte en la salut, en la productivitat i en la seguretat vial. I, per tant, no hi ha cap benefici d'aquest canvi d'hora i hi ha molts impactes negatius. Es diu sempre que es fa per estalviar energia, ara que tenim aquests preus impossibles, seria una bona mesura, però hi ha qui diu que, de fet, no s'estalvia tanta energia. No, de fet, no hi ha estudis que demostrin, que quantifiquin que s'estalvia energia. Quan s'havia proposat, el model industrial era un altre, però amb l'economia que tenim actualment no hi ha cap estudi que indiqui que aquest canvi d'hora realment estalvia energia. Si fos així, estaríem a favor, però no hi és. Mm-hmm. Vosaltres porteu temps fent una campanya a favor d'acabar amb aquests canvis d'hora, però sembla que encara haurem de conviure amb aquests canvis durant 4 anys més, fins al 2026, i més no, això està publicat al BOE. També la Unió Europea, hi ha hagut moviments a favor d'un horari unificat, però no arriba. Ara sí que hem vist que s'ha aprovat als Estats Units. Quin és el problema? Per què costa tant? No és un canvi difícil ni costós. Això és la primera premissa que hem de tenir tots en compte, sinó que és un tema de prioritat política. Què va passar? Va arribar la pandèmia i van haver altres prioritats. I des de llavors aquesta decisió queda pendent. Nosaltres el que demanem, conjuntament amb experts i activistes europeus, és que realment es torni a posar en agenda i no cal esperar fins al 2026, sinó Espanya, que és un dels països més afectats per aquest canvi d'hora, perquè estem en una franja solar que no ens pertoca, ho posi a la seva agenda política quan sigui la presidència de la Unió Europea, que serà a la segona meitat del 2023. Quin ha de ser l'horari ideal? L'horari ideal, nosaltres tenim ideals, n'hi ha molts, no? Però des d'un punt de vista de la salut, que creiem que ha de ser l'argument principal, no? Salut i productivitat han de ser com els principals arguments a tenir en compte, el que es diu és que cal que els horaris siguin aquella franja horària que ens don més llum al dematí i menys llum al vespre. Tot el contrari del que tindrem ara. El contrari del que tindrem ara. Però aquí hi ha una fal·làcia que creiem molta gent, molts ciutadans, i creiem, no? Que diem, home, però ens agrada molt més l'estiu perquè els dies són més llargs. Independentment de quin horari agafem, la duració dels dies serà la mateixa. El que canvia és quan tenim aquestes hores del sol. I per dormir millor, que és un dels problemes que té gran part de la població catalana, que és que ens costa molt dormir i dormir poques hores, un dels aspectes claus per dormir millor és que rebem llum al dematí i no en rebem tant al vespre. Per això diem nosaltres que defensem quedar-nos amb aquell horari que ens dona més sol al dematí. Que quin és a dia d'avui parlant clar? Seria l'horari que tenen les Canàries o a Londres o Portugal. Una hora menys. Una hora menys. Mm-hmm. Fa 5 mesos es va aprovar la Declaració de Barcelona de Polítiques del Temps. És un acord pioner que estableix el dret al temps. Exactament. Horaris més saludables, igualitaris també, no? On es reparteixi no només la feina de fora de casa, sinó també la feina de cures, no? Tota aquesta tasca de cures que normalment recau sobre les dones. Seria una veritable conciliació, Marta. Sí, una veritable corresponsabilitat, no? És a dir, hem de ser tots corresponsables de la tasca de cures que tenim i també dels compromisos cívics, no? Si volem una millor democràcia, la població ha de tenir temps per poder participar-hi. I a dia d'avui el que ens trobem és que els usos del temps estan desigualment distribuïts i que bàsicament les persones que tenen menys temps són les persones amb menys recursos i especialment les dones. Marta Jonqué, coordinadora de la Barcelona Time Use Initiative, una iniciativa que promou uns usos racionals del temps i que està en contra dels canvis horaris. Moltes gràcies. Doncs moltes gràcies, Olga, per la vostra atenció. Ràdio Vila-sacra. Ràdio Vila-sacra. Ràdio Vila-sacra. Ràdio Vila-sacra. Ràdio Vila-sacra.